l'any 2000 els mandataris europeus van declarar que si Europa pel 2010 no s'havia convertit en una economia basada en el coneixement, perdria la posició de privilegi i perdria la carrera contra els Estats Units. Malgrat unes declaracions tan clares i tan positives, aquí hi ha una sèrie de científics que ens reunim demà a València, ja han fet una reunió prèvia a París, per ja d'organitzar una sèrie d'estructures que permeti que realment Europa es posi en aquest... La universitat dels anys 60 era una universitat trista i, de fet, el sentiment predominant que jo tinc d'aquella època és d'avorriment. Realment jo m'avorria moltíssim a les classes. Un cop acabada la tesi, me'n vaig anar jo també a fer una estada postdoctoral a la Universitat de Virgínia, on vaig estar un parell d'anys al laboratori del professor Joseph Lerner, i mentre estava allà vaig venir per Nadal i aprofitar per fer unes oposicions, per allò que deien, per entrenar-me, amb la bona sort que les vaig treure. Així que quan va acabar la meva estada als Estats Units, ja vaig poder tornar aquí amb una plaça de funcionari, la qual cosa va ser molt bona, perquè en aquella època ja tenia una dona i una filla que m'havia nascut als Estats Units. En el nostre laboratori intentem entendre quins són els mecanismes que permeten a la glucosa ser emmagatzemada i per què aquest procés és defectuós en el cas dels diabètics. En el transcurs de les nostres recerques de tipus bàsica, intentant aclarir aquests mecanismes, vam anar a descobrir un producte, que és el tostat sòdic, que és aquesta sal que ara veureu aquí, que quan s'utilitzava en cèl·lules en cultiu, tenia uns efectes similars als de la insulina. I en aquest moment estan a punt de començar els assajos clínics que permetran comprovar si l'efecte que hem vist en animals també és cert en persones. Em vaig centrar a treballar amb ell pel tema d'investigació que estava duent a terme, perquè jo soc diabètica i m'interessava bastant intentar buscar una solució a l'administració diària d'insulina via injecció, no? Un investigador mai no serà millor que el que són els seus estudiants. Jo he tingut molta sort a la vida i he aconseguit que vinguin a treballar amb mi gent realment brillant. Crec que una de les meves poques virtuts és no haver-los espatllat. Realment, la primera cosa que s'espera que faci un cap de laboratori és estimular les capacitats dels seus estudiants i després permetre'ls incubar i que ells puguin desenvolupar les seves idees i les puguin dur a terme. I crec que d'alguna manera això ho he aconseguit força amb els meus estudiants. La reunió no comença fins demà al matí a les 9, però aquest avió, que és l'únic que hi ha directe a València, arribarà allí doncs, a les 4, doncs tindré doncs, 3 o 4 hores encara per poder badar una mica i visitar la ciutat. Abans no em posi a estudiar i a preparar tota la documentació que haurem de tenir enllestida per demà al matí. Afortunadament encara tinc algun temps lliure a l'estiu per navegar, que és una de les activitats que més m'agrada. Tinc una lanxa a Port de la Selva i m'encanta navegar per les aigües de Cap de Creus amb aquesta gorra. Sento a vegades no tenir més temps per poder anar al cine perquè m'encanten sobretot les pel·lícules del Woody Allen i algun dia, quan m'ajubili, me les veuré totes. Encara queda molt per investigar, però jo crec que jo com a diabètica personalment jo me'n beneficiaré d'això. D'aquí 10-15 anys jo suposo que hi haurà una solució bastant... molt millor que les punxades d'insulina diàries. Com que és ell qui presideix, això no serà fàcil, però realment l'única manera d'aconseguir-ho és treballant, investigant i posant els esforços de molts grups d'investigació en aquesta direcció. Soy imagínate el travieso, invisible locutor, de los niños quiero ser alivio en su dolor. ¿Vale? Venga, vamos. Thank you.